Avui preparem brou vegetal vermell, ric en minerals, depuratiu. És boníssim, saludable i té un color preciós. Per fer-lo ens farà falta un porro, una ceba, un nap, una xirivia, una pastanaga, 1 o 2 remolatxes, depèn de la mida, unes fulles de col, 2 o 3 grans d'all, una branca de farigola, la pell d'una poma vermella i entre litre i mig i 2 litres d'aigua mineral o filtrada. Comencem rentant les verdures i les tallem en 2 o 3 trossos. Les posem a l'olla, les cobrim amb aigua i escalfem. Les deixem bullir entre 30 o 40 minuts. Al final de la cocció salem amb moderació, separem les verdures i colem el brou. És un brou boníssim, el podem prendre tal qual o servir-lo també amb les verdures tallades ben petites. Si voleu, les verdures també les podeu triturar i fer-ne puré. I com sempre us demanem que abans de marxar ens deixeu un like. I si us subscriviu, rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.